Molt bona nit. A Terrassa hi ha 429 ordres d'allunyament vigents i 62 teleassistències actives. Des del 2002 existeix un protocol contra la violència masclista que es va actualitzar al 2010. Un any més tard, Mútua va organitzar la primera jornada sobre aquest tema per formar el personal sanitari que atén aquestes dones i acompanyar-les en tot el seu recorregut. Precisament avui dimarts s'ha fet una jornada sobre violència de gènere a Mútua Terrassa. En parlem de seguida. Abans, però, el sumari. Coincidint amb la setmana del 8 de març, aquest dilluns s'ha constituït el Consell Municipal per la Igualtat. En els propers dies es recolliran propostes per crear un protocol de dol per violència masclista. Avui, 8 de març, el Cos de Bombers de Terrassa celebra el seu patró amb una missa al Parc de Bombers. Sant Joan de Déu és el patró dels hospitals, del personal sanitari, dels malalts i també dels bombers. El JAVEC i el Sant Cristòbal uneixen esforços per potenciar el futbol base a la ciutat. L'objectiu de l'acord és compartir estructures esportives, metodologia i instal·lacions. Nens i nenes de l'Escola Roca Laverna han participat en una sessió de jazz menut. Aquesta iniciativa pedagògica vol apropar l'estil musical als més petits, ensenyar-los els instruments i la importància de la veu. La sisena jornada sobre violència de gènere de Mútua ha abordat l'atenció mèdica i judicial. Que el personal sanitari conegui tots els passos a seguir i totes les eines per acompanyar la dona des del consultori fins a arribar al jutjat. Aquest és l'objectiu d'aquesta sessió de formació permanent de metges i infermeres. A Terrassa hi ha 429 ordres d'allunyament vigents i 62 teleassistències actives. Des del 2002 existeix un protocol contra la violència masclista que es va revisar i actualitzar el 2010. Un any més tard, Mútua va organitzar la primera jornada sobre aquest tema per formar el personal sanitari que atén aquestes dones i acompanyar-les en tot el seu recorregut. Aquest dimarts s'ha celebrat la sisena jornada sobre violència de gènere Mútua a Terrassa amb el lema Dona, Salut i Justícia, del Centre de Salut al Jutjat. S'han programat dues taules rodones, una de caràcter mèdic i l'altra de caire judicial. L'objectiu d'aquesta edició continua sent el mateix, formar permanentment els professionals sanitaris perquè en moltes ocasions són els que detecten els primers senyals d'alarma. Però si és una persona que et ve perquè té angoixa, perquè no dorm, perquè et ve a demanar un ansiolític perquè està molt neguitosa, perquè et ve cada setmana a la consulta que un dia li fa mal una cosa, l'altre dia li fa mal la panxa, l'altre dia li fa mal el cap, l'altre dia no sé què. Quan té, per exemple, absències laborals injustificades, no? Et ve a demanar un justificant d'un dia perquè s'ha quedat a casa, perquè no es trobava bé, no? Totes aquestes coses simplement ens han d'encendre una mica l'alarma, de dir, pot passar alguna cosa aquí darrere perquè aquesta dona està patint tot això, no? Que a vegades no li trobes una explicació orgànica, no? Bueno, doncs allí és on hem d'anar a investigar i aquí és on es tracta després d'aprendre com has de fer aquest abordatge, no? La doctora Moore ha format part de la Comissió contra la Violència de Gènere Mútua Terrassa des del principi i ara està a la de Rubí per ajudar en la redacció del protocol d'abordatge d'aquest problema social, de salut pública i de justícia penal a la ciutat veïna. Establir un protocol de dol quan una dona sigui assassinada per la seva parella. Ho farà el Consell Municipal per la Igualtat, un òrgan que s'ha constituït aquest dilluns amb representació de diferents agents socials i polítics terrassencs. Aquest dilluns, coincidint amb la setmana del 8 de març, s'ha constituït el Consell Municipal per la Igualtat. En formen part diverses entitats que lluiten per la igualtat de la dona, sindicats, representants de la comunitat educativa, dels partits polítics i també dels diferents districtes de la ciutat. La sessió ha estat encapçalada per la regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, i per la tinent d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones, Rosa Maria Rivera. Un dels punts de l'ordre del dia era la instauració d'un protocol de dol a la ciutat de Terrassa en cas que hi hagi un cas de violència masclista, a petició de Terrassa en Comú. D'aquesta manera, nosaltres el que volem convidar amb aquest protocol és que hi hagi un posicionament, però de tothom. O sigui, no només de l'Ajuntament, que ja el té. I hem de pensar que tothom s'ha de poder posicionar sobre això. Hem d'anar als mercats, per exemple, i preguntar-los als comerciants què volen fer
en el cas de que hi hagi un feminicidi, per exemple, a Catalunya? Què faran aquell dia? Durant el Consell ja s'han recollit propostes d'actuació en aquest àmbit. Que el tractament que els mitjans de comunicació facin de la notícia a Terrassa sigui l'adient. Les dones no moren, són assassinades, i els aspectes morbosos a les persones que lluitem en contra d'això i en contra del patriarcat no ens interessa, perquè desdibuixen el problema real. Pienso que hay muchos hombres feministas, pienso que hay más de los que creemos, y yo creo que estos hombres feministas son los que se tienen que visibilizar. Que no lo hacen por muchas razones, quizá porque tienen presiones de otros hombres que sí son machistas. Y creo que es la hora de que los hombres den un paso hacia adelante y se visibilicen. En la propera reunió del Consell es recolliran les diferents propostes per elaborar un protocol de dol, es posaran en comú per de cara al maig fer una redacció que es pugui aprovar al ple municipal. I també coincidint amb la celebració avui del 8 de març, Dia de la Dona Treballadora, la CUP ha denunciat el que considera poca representació de dones en la política local. A través d'un comunicat, la formació posa l'exemple del debat a Canal Terrassa, a més, la setmana passada, el qual reflecteix perfectament la situació de dominació masculina de l'esfera pública, política i mediàtica. Dels 7 participants al debat, 6 eren homes i tan sols hi havia una dona, precisament de la CUP. De fet, sempre segons la CUP, no és que sigui una casualitat numèrica, sinó que respon a la lògica de qui són els portaveus municipals de cada grup polític. Segons la regidora Maria Sirvent, aquestes proporcions no són pas una casualitat. Són el fruit de triar de forma sistemàtica caps de llista masculins. Són el fruit de respectar la llei de paritat, però arrencant sempre la llista per homes, de forma que la majoria de partits acaba amb una proporció de 2-3 d'homes a 1-3 de dones. La comunitat musulmana terrassenca va adelantar el passat dissabte la celebració del Dia de la Dona amb un acte que va celebrar el Centre Cívic Montserrat Roig. L'Associació Intercultural Musulmana de Terrassa i l'Associació Intercultural Ivan Rochet van organitzar l'acte commemoratiu en el que es va homenatjar a diverses dones per la seva valentia en diferents especialitats. Després d'una breu presentació i la projecció d'un vídeo, els organitzadors de l'acte van destacar la tasca i l'experiència de cadascuna de les dones distingides, des de la mediació comunitària, els serveis socials i les polítiques d'igualtat, fins a l'art, el dret, l'empoderament i la política. Aquest dimarts, els bombers han celebrat la seva festa patronal de Sant Joan de Déu. Bombers retirats, esposes, vídues, els màxims responsables municipals en seguretat i els intendents dels Mossos i la Policia Municipal han assistit a una missa i un aperitiu. Cada any, el 8 de març, es commemora el naixement i la mort de Sant Joan de Déu. És el patró dels hospitals, del personal sanitari, dels malalts i també dels bombers. És ja tradició que el cos de bombers de Terrassa celebri el seu patró el mateix dia 8 amb una missa al Parc de Bombers. Hi assisteixen sobretot bombers retirats i també les esposes i vídues dels bombers, també els màxims responsables municipals en matèria de seguretat i els intendents dels Mossos i de la Policia Municipal. La missa aquest any ha estat celebrada pel rector de la parròquia de Campalet, Jordi Fàbregas. El 8 de març també es commemora el Dia de la Dona, una coincidència que el mossèn valora positivament i així ho ha aprofitat en la homilia. Sant Joan de Déu li varen incendiar un dels hospitals que havia creat i aleshores va anar salvant a les persones, els malalts, i em recordo això aquí a Espanya, doncs, el tenen com a patró dels bombers, que s'hi ajunten diverses coses, entre elles també doncs, el Dia de la Dona Treballadora, que també va molt bé que es pugui fer aquest mateix dia, perquè Joan de Déu també va ser un dels promotors de la dona, perquè als hospitals i en els llocs on ell residia acostumava a tenir molta persona voluntària. El que intenta, diguéssim, commemorar és el patró del cos de bombers, que és Sant Joan de Déu, i ho fem pues, a través d'una missa dedicada a ell, al sant, i després fem un aperitiu pues, per tots els convidats. La festa de Sant Joan de Déu dels bombers de Terrassa ha acabat amb un aperitiu.
L'establiment local dedicat a fer tatuatges New Chucky Tattoo feia aquest passat divendres una jornada solidària per recollir aliments. Els seus responsables van tatuar durant tot el dia de forma gratuïta. Els clients, però, sí que van haver de pagar els tatuatges, però portant aliments de primera necessitat. Aquesta iniciativa de tatuatges a canvi de menjar ha rebut el suport del Banc d'Aliments, que gestionarà i distribuirà els productes que es recullin. En total es van fer uns 74 tatuatges i es va poder recaptar fins a 2,5 tones d'aliments, que ja han estat lliurats a la delegació local de Creu Roja, la qual ara els distribuirà entre aquelles famílies més necessitades. D'aquesta quantitat, gairebé la meitat, 1.200 quilograms, van ser de farina. El Cinema Catalunya ha projectat aquest dilluns la pel·lícula Dios mío, pero qué te hemos hecho, dirigida per Philippe de Chauvergon. La seva projecció forma part de l'activa El mes 60, un cicle de cinema organitzat pel Servei de Promoció de la Gent Gran de l'Ajuntament. El film s'ha pogut seguir en versió doblada al castellà. Es tracta d'una divertida comèdia francesa interpretada per Christian Clavier i Chantal Lobby, entre d'altres actors. La trama de la pel·lícula Dios mío, pero qué te hemos hecho gira al voltant d'un matrimoni molt tradicional, catòlic i pares de 4 filles. Han intentat inculcar els seus propis valors i costums, però les filles viuen en el seu món personal on els valors i costums estan lligats a l'entorn actual. Després de la pel·lícula s'ha obert un col·loqui entre el públic assistent. Obrim els esports parlant de l'acord de la Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa i el Centre Parroquial Sant Cristòbal per potenciar el futbol base. Tots dos clubs compartiran estructures esportives, metodologia de treball i instal·lacions. A més, es crearà un nou club, el Vallès Futbol Club, que militarà a la quarta catalana per donar sortida als jugadors que acabin la seva etapa juvenil. Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa i Centre Parroquial Sant Cristòbal uneixen esforços per potenciar el futbol base de la ciutat. Aquest dimarts s'ha significat l'acord de col·laboració de cara a la propera temporada amb l'objectiu de compartir estructures esportives, metodologia de treball i instal·lacions. En total, els dos clubs sumen 1 miler de futbolistes en totes les categories. Durant la presentació d'aquest acord s'ha deixat ben clar que no es tracta de cap fusió i que totes dues entitats mantenen la seva pròpia identitat. La finalitat no és una altra que proporcionar als jugadors que acaben la seva etapa juvenil les eines necessàries per seguir creant-se un futur com a futbolista sense marxar de Terrassa. Penso que a vegades no els hi han donat als jugadors totes les eines possibles. Llavors apareix un jugador que no sé d'on, que allà segurament que li han donat, i al final és el que triomfa. Quan aquest jugador que tu has tingut, com que no li has pogut donar tot, s'ha quedat al camí. L'acuerdo, más que nada, es en bien del fútbol de la ciudad, darle salida a todos estos niños y tener una buena estructura donde haya técnicos y, por qué no, aprovechar la estructura que tiene el Java ahora mismo, siendo uno de los clubes punteros en el fútbol base de Catalunya. Diuen que la Unió fa la força i això és el que avui s'està fent, un acord en el qual doncs, ningú perd i tots dos guanyen, i sobretot guanya l'esport local i guanya la ciutat, i que serà molt positiu no només pels futurs futbolistes de la ciutat, sinó per reforçar aquests valors que sempre diem que hi ha darrere del futbol bàsic. Així, tant Java com Sant Cristòbal compartiran direcció esportiva, personal tècnic, sessions d'entrenaments i confecció de les plantilles. A més, es crearà una nova entitat, Vallès Futbol Club, format per un sol equip amateur que competirà a la quarta catalana, l'última categoria del futbol català. Així doncs, els jugadors que acabin la seva etapa juvenil i no tinguin opció d'incorporar-se al primer equip del Sant Cristòbal o als dels altres clubs de la ciutat ho podran fer en aquesta nova entitat. L'acord no està tancat i tant Java com Sant Cristòbal obren les portes a la resta de clubs de Terrassa que s'hi vulguin sumar, sota una mateixa estructura esportiva, social i econòmica. A la roda de premsa d'aquesta tarda, la participació de l'alcalde Jordi Ballart s'ha vist com un apropament cap al Java, club que està sota el paraigües de la Fundació Terrassa Futbol Club, entitat que té un procés judicial obert amb l'Ajuntament.
El contenciós es remunta a l'any 2010 des que el consistori insta aquesta fundació, que presideix Guillermo Cabello, a pagar un cànon mensual per l'explotació del camp de les Palmeres, un deute que, amb els anys, podria superar el 1,5 milió d'euros. Tot i que s'espera la sentència d'aquesta resolució judicial, no es descarta que es pugui arribar a un acord i evitar així els tribunals. Ja fa mesos que s'hi treballa i Ballart no ha descartat que la via del diàleg desencalli aquest afer. Doncs hi ha una voluntat, efectivament. Sí que és veritat que en la relació entre el Java i el Terrassa en algun moment hi ha hagut també alguns malentesos pel mig, però portem uns mesos que n'hem parlat molt, n'hem parlat molt en profunditat, i el que no és positiu per la ciutat és que hi hagi un conflicte com el de la Fundació que estigui en jutjats en aquest moment, i per tant nosaltres en aquest moment intentarem explorar totes les vies que siguin possibles a partir del diàleg i de l'entesa per arribar a un tipus d'acord, tenint en compte que el tema és complicat, perquè hi ha un procés judicial que està en marxa, i per tant, tenint en compte això, hem d'intentar, en un altre àmbit, que és l'àmbit de la paraula i del diàleg, intentar trobar una solució que sigui beneficiosa per tothom, però que sobretot sigui beneficiosa pel futbol de la ciutat. Seguim parlant de futbol. El davanter i un dels capitans del Terrassa Futbol Club 1906 de primera catalana, Cadmo Buenache, s'estarà 6 setmanes de baixa. Pateix una fractura a la mà esquerra i el jugador carenc es va lesionat durant el partit contra el Vilaseca. Precisament el filial del Terrassa perdia aquest passat cap de setmana per 3-0 davant el líder, el Sant Boià. El conjunt agarenc ja va encaixar als 4 minuts el primer gol. El Terrassa 1906 ha perdut aquest diumenge per 3-0 al camp del líder del grup segon de la primera catalana, el Sant Boià, i ja són 12 les jornades sense conèixer la victòria. El partit l'ha dirigit Sebastián Corpa, segon entrenador de Toni Rodríguez, ja que aquest últim estava dirigint el primer equip. El Sant Boià no ha donat opcions als agarencs i als 4 minuts ja s'ha posat per davant, quan Camacho ha rematat de cap una mil·limètrica centrada de Bubo per banda dreta. Els locals han pogut golejar en aquesta primera part, però el segon gol no ha arribat fins al minut 35, amb una excel·lent rematada de Camacho des de la frontal. Amb el 2-0 s'ha arribat al descans. A la represa, el Terrassa 1906 ha sortit amb una altra mentalitat i ha pogut retallar distàncies, però el porter Rafa Leva ho ha evitat amb les seves intervencions. Els agarencs han perdonat i el Sant Boià, en una de les poques ocasions clars de gol en la segona meitat, ha acabat sentenciant. Ha estat en el minut 78 quan Kevin ha superat Xavi Jurado amb un gran llançament de falta. No teníamos prisa, intentar que el partido transcurriese durante un tiempo 0-0, pero bueno, no ha podido ser en el minuto 1 o 2, ya nos ha marcado 1-0, de todas maneras hemos seguido con el mismo planteamiento, siempre intentando estar dentro del partido y no irnos. Hoy el equipo ha competido, ha trabajado contra un rival superior, pero por lo menos nos podemos ir con la cabeza alta porque hemos competido contra el líder. El Terrassa 1906 continua 13 a la classificació. Dissabte rep un rival directe en la lluita per la permanència, el Redis. I a la segona catalana, el Sant Cristóbal empatava un gol a casa contra el penúltim classificat, el Gironella. Pitjor li va anar al Sant Lorenzo, al camp del nou líder, el Cardedeu, on va perdre per 2-1. També va ser injust l'empat 0 del Camparellada contra el Sant Quirze. A la segona catalana, el Sant Cristóbal es va deixar 2 punts al temps de descompte que poden ser vitals per optar a l'ascens. Els parroquials rebien el penúltim classificat, el Gironella. Tot i el fort vent, els homes de Quique Castro van aconseguir imposar el seu joc i el domini es va traduir en un gol al minut 61 gràcies a un fort xut d'Albert. Semblava que els 3 punts es quedarien a Can Anglada quan, in extremis, els berguedans van empatar al minut 94 mitjançant Miqui. El Sant Cristóbal és 5è a la classificació. Pitjor resultat va aconseguir el Sant Lorenzo al camp del nou líder, el Cardedeu, on va perdre per 2-1. I això que els d'Antonio Jesús Rueda Betis, que s'acomiadava de la banqueta del Sant Lorenzo, es van avançar poc abans de la mitja part amb un gol de Saúl Vargas. A la segona part, però, el Cardedeu va tenir 10 minuts d'inspiració per capgirar el marcador i el mèrit de fer-ho amb un home menys. El Sant Lorenzo, 5è per la cua, anunciarà el nou tècnic en breu. I el futbol va ser injust al municipal de Camparellada, on els locals van fer mèrits per guanyar el Sant Quirze, que arribava com a líder i favorit per endur-se els 3 punts. L'empat final a 0 no reflecteix el domini del conjunt que dirigeix Juan Carlos Cazorla, necessitat de punts per allunyar-se de la zona baixa de la classificació.
I a la Lliga Nacional Juvenil de Futbol, pas enrere del Jàbec de cara a seguir lluitant per a l'ascens a la Divisió d'Honor. Dissabte, l'equip que dirigeix Rafa Bermejo va perdre a casa contra tot pronòstic davant el Mollet, un dels equips de la part baixa de la classificació, per 0-2. Una derrota immerescuda, ja que els agarencs van portar en tot moment el pes del partit. Van ser els que més van generar en atac, però en cap moment van saber transformar en gols les ocasions que van tenir. Sobretot a la primera meitat, on el Jàbec va mereixer marxar al descans amb avantatge. El Mollet, que en tot moment va plantejar un partit a la defensiva, va treure profit de les oportunitats que va tenir, i dues accions en el darrer quart d'hora van acabar donant-li els 3 punts. Amb aquesta derrota, el Jàbec baixa fins a la 7a posició. Diumenge, visita el Manresa. I a l'hoquei Lliga Femenina, un desdibuixat esfèric mostrava la seva pitjor cara perdent a la pista del Cerdanyola. Un solitari gol de Laia Pera, a 2 minuts per al final, acabava donant el triomf a les locals davant un rival que ha ofert molt poc en atac. Les agarenques perden la 5a plaça en aquesta competició d'hoquei patins femení abans de rebre dissabte l'Alcorcón. L'esfèric ha sumat la 8a derrota a l'hoquei Lliga Femenina en perdre dissabte amb el Cerdanyola per 1-0. El conjunt d'Octavi Font ha ofert una de les seves pitjors versions contra un rival que lluita per no baixar de categoria. El partit s'ha caracteritzat per les escasses ocasions de gol per a un i altre equip. De fet, l'esfèric pràcticament no s'ha apropat en perill a la porteria contrària, més preocupat per les decisions arbitrals. A més, s'ha quedat amb inferioritat numèrica durant 2 minuts per una targeta blava a panxa puertes, però el Cerdanyola tampoc ho ha aprofitat. Noelia de la Penya ha estat molt encertada sota pals i ha evitat amb les seves aturades que les locals es posessin per davant. Esther Ferrer ha tingut una de les poques accions clares de gol de les agarenques, però no ha pogut superar Mireia Gavistany. En el segon temps, l'esfèric ha continuat sense les idees clares en atac i les poques oportunitats de gol tampoc les ha sabut aprofitar. Semblava que s'arribaria al final del temps en reglamentari amb el marcador inicial, però en un error de marcatge de la defensa visitant, el Cerdanyola ha aconseguit l'únic gol del partit. Laia Pera donava els 3 punts a les locals a 2 minuts pel final. Partit molt igualat, sabíem que el Cerdanyola s'hi jugava molt, que eren 3 punts molt importants pel Cerdanyola. Per nosaltres també, en atac crec que hem estat un pèl massa dèbils, hauríem d'haver aprofitat més les ocasions que hem tingut, i al final quan un partit s'ajusta tant s'acaba decidint per petits detalls. Hem tingut 2 errors defensius bastant greus al final de la segona part i en un d'ells el Cerdanyola ens ha sentenciat i ja no hem tingut temps per reaccionar. L'esfèric perd la 5a plaça en benefici de les Rozas i ocupa la 6a posició. Dissabte rep l'Alcorcón al pavelló de la Maurina. L'associació Actes ha organitzat aquest dilluns a la tarda una taula rodona titulada Cap on va el teatre? L'activitat ha reunit a l'edifici històric de la Universitat Politècnica de Catalunya a Carme Sansa, actriu, Enric Nolla, dramaturg, Estel Soler, actriu i poeta, i Pep Pla, actor i director. Ha moderat el debat el músic i director d'escena i musical Agustí Humet. La xerrada ha intentat donar respostes a qüestions sobre quins temes escriuen els autors i els directors, què volen dirigir i per què. També sobre els programadors, en base a quins paràmetres formen les seves temporades per a les ciutats. El debat també s'ha preguntat cap on van les companyies joves i quin sentit tenen les companyies públiques i els centres dramàtics. I en un altre punt de la ciutat, Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha volgut retre homenatge aquest dilluns a l'artista terrassenca Roser López Monsó. S'ha fet amb la presentació del llibre Apunts per a una teoria del desig, art tèxtil, poesia visual i obra literària de Roser López. L'acte ha comptat amb la participació de Ferran Baucells, Mercè Casanovas, Jordi Fernández i Xavier Joan Guix, els quals han analitzat l'art tèxtil, poesia visual i obra literària de López Monsó. El 25 de juliol de 2014 moria als 41 anys d'edat, víctima d'un càncer, la museòloga, escriptora i artista plàstica Roser López Monsó. Conservadora del Museu Tèxtil, Roser López va basar molta de la seva obra en el teixit. En el camp artístic va ser una de les impulsores del laboratori creatiu dels Amics de les Arts.
I no podem oblidar-nos del Festival de Jazz. El jazz és un estil complex, però que no ens ha de fer por. Per apropar-lo als més petits, s'ha engegat la iniciativa Jazz Menut. Aquest dimarts s'ha fet una sessió amb 500 alumnes de l'escola Roc a l'Avern. Les escoles Bressol, Oreneta i Patufet també hi participaran. Encara que no ho sembli, aquest concert forma part de la programació del Festival de Jazz de Terrassa. Ella és l'Helena Garcia i a l'escenari de la Jazz Cava l'acompanyen Guim García Balasc i Xavier Algans. És el públic el que no és gens habitual en aquesta mítica sala del centre, però és possible que d'aquí uns anys sí que la freqüenti, sobretot si viuen la música tan intensament com ho fan alguns d'aquests nens i nenes de l'escola Roc a l'Avern. Aquest dimarts han participat en una sessió del Jazz Menut, una iniciativa pedagògica que vol apropar aquest estil musical als més petits de la ciutat, ensenyar-los els instruments que intervenen i la importància de la veu. Abans del concert, han treballat a classe les característiques del jazz, han conegut els músics més destacats i han fet audicions. Home, els hi agrada perquè no és una música que normalment puguin veure als mitjans de comunicació normals. I aleshores ells ho veuen com una cosa nova i ho veuen que realment no és el que estan acostumats. I gaudeixen molt d'aquesta música, perquè és una música que també els hi porta molta calma, els hi fa també sentir moltes sensacions. Al llarg del matí han passat per la Jazz Cava gairebé 500 nens i nenes d'infantil i primària del Roc a l'Avern. El centre n'ha assumit el cost per afavorir que tots tinguin accés a les activitats musicals i culturals que s'ofereixen a Terrassa. Les escoles Bressol, Oreneta i Patufet també participen aquests dies en les sessions del Jazz Menut. Amb aquesta informació tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir com sempre l'actualitat, estar ben informats a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit, a reveure.